me surti un moc, tio. Moltes gràcies a tots i a totes per venir. Benvinguts a Vull ser millor català. Maripau! El show on la gent ens ajuda a un menorquí i a un de Gavà a fer més rica la pronunciació i el coneixement de la nostra llengua i cultura catalana. Catalunya! Si voleu aprendre amb nosaltres, esteu al puesto més indicat. Aquest és pràcticament l'espai on va aprendre a parlar català a la intimitat José María Aznara. El que fem aquí, bàsicament, és que actuem per tota Catalunya per aprendre noves expressions, insults, paraules, costums. I ara, per exemple, gràcies a la Gemma de Tortosa, que ens va escriure... La Gemma, sí. A Vull ser millor català, puc dir a una conversació per semblar millor català... Clar, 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 clar. Això és molt català, diuen. O sigui, ens va escriure dir clar, clar, clar 3 vegades... Sí. És molt català. Vull dir, si tu et poses a un mirall al vespre a les 3 de la matinada i dius clar, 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 t'apareix el Jordi Pujol. Que no em fotis? Doncs aquesta nit ho provo. A veure què t'imagines. Per exemple, també diuen que el Jordi Sánchez... Jordi Sánchez, sí. És el López i no el Recio. Correcte, important. Molt català, això. Important. Sí, saber això és molt català. Ens agrada molt que participeu, la gent, i saber quan podem aprendre de la gent que ve a veure'ns, que també això... O sigui, llegirem ara un refrany que compartirem amb vosaltres i al final del show preguntarem si sabeu el que significa per buscar entre el públic, ampli públic... Sí. No, està clar. La gent que ho està escoltant només no ho veu, però 300, 400 persones veuen. Està sempre molt bé, perquè un refrà fa català. Sí, un refrany fa molt de... Fa català, Sí, mira, no és de Castilla-La Manxa, no, fa català. El refrany que dius és en català, fa català. Más vale pájaro en mano. Clar, això sona més de Cuenca. I quin refrany tenim avui? El refrà d'avui és: qui no sap què fer, amb el cul caça mosques. Llavors, amb això, després ajudarà a trobar dins el públic multitudinari qui és millor català. Molt bé. És possible que digueu, no sé què significa. També valorem la creativitat. Òbviament es valora que sàpiga moltes coses de Catalunya, però el punt creatiu, aquest punt menorquí de no sé, m'ho invento, també l'acceptem. O sigui que tenim un perfil d'Instagram, que és @vullsermillorcatalà, i un mail, que és vullsermillorcatalà@gmail.com, Loquíssim, eh? Sí, estava lliure, I un mail on la gent ens escriu i ens envia missatges. Per exemple, ens va escriure... Qui ens va escriure, Dani? Vale, tenim a una persona que es diu Agnès, que ens va escriure, Agnès de Sabadell. Diu: hola, Reventós. És per mi aquest. Només et pronuncia tu? Sí. Es veu que ara el fas tu només, el programa. Diu: hola, Reventós. El meu pare... Tal vegada és perquè li recordes el seu pare. Jo què sé. Sí, a veure. El meu pare, quan t'acaba de dinar, posa entre parèntesis, menjava molt. Vale, ja està. Ha fet la típica broma de menjar molt. Clar. No crec que sigui per això. No crec que sigui per això. Sempre deia: no puc dir peix fregit. M'agradaria saber d'on ve no puc dir peix fregit. Clar, aquí hi ha una paradoxa realment interessant, perquè, clar, jo entenc que l'home... És estrany, això, és misteriós, això. L'home estava tan... Música de misteri? Sí, pots posar... Sisplau, pots posar... Música de misteri. Música de misteri. Que és raro, això. Benvinguts a l'espai de... Per què parlo ara com si m'estigués... L'espai misteriós. Sí, fes tu, presenta tu l'espai misteriós. M'ho acabo d'inventar, vull dir que no sé... Ara, és que necessito continuar parlant així, perquè si no ara no puc continuar. Clar, l'Agnès de Sabadell ens presenta un misteri realment interessant, no? Perquè, clar, el seu pare, és com si m'estiguessin apretant... Sí. No. El seu pare, clar, ell deia peix fregit perquè estava molt tip, perquè no li cabia ni una com es diu, espina del peix. Espina de peix. Espina de peix, clar. Però no podia dir, però ho deia. És veritat, és estrany. Per què deia, si no ho podia dir, per què ho deia? Per què em pregunta a mi? O sigui, per què tinc jo cara de saber... No ho sé, un aplaudiment pel racó del misteri. No, però jo no sé per què... El racó del misteri sobrevola Sabadell. No ho sabem, això. Em sap greu, realment no explicació, però... Però per què peix fregit? Vosaltres ho sabeu, això? Quan algú diu no puc dir peix fregit, significa que està molt ple, però sabeu per què és això? No? Jo soc de Sabadell. Ets de Sabadell? Com et dius? Jesús.
Hòstia. Bueno, a veure, a Sabadell també poden haver-hi miracles, eh? Jo no... Sí, de fet, els anyà, no? A Sabadell... Hi ha algun miracle sí, a Sabadell? Sí, a Sabadell, el que va passar al Parc de Catalunya, dels ànecs, que... Què és això? Clar, Posa música de misteri. clar, no, que vam treure l'aigua perquè hi havia sequera i, clar, es va crear una plataforma veïnal de gent de Sabadell que estaven allà demanant a l'alcaldessa, com es diu, Marta? Bueno, l'alcaldessa... A mi no em fotis amb aquesta, eh? No, volien allà que... que volia que posessin a l'aigua perquè els ànecs que es morien i al final van aconseguir, no que plogués, però un camió cisterna, van omplir el parc de Sabadell. Van anar unes senyores a omplir amb galledes, amb garrafes d'aigua, tot el parc, que és un parc que té molt de... És com el Retiro. Molt més retirat. Amb galledes? Amb garrafes, amb garrafes. 6 senyores. 6 senyores? Sí, senyores. Era una acció simbòlica. Quanta gent hi havia a l'última cena? 12. Era la meitat. Bueno, era la meitat, escolta. Efectivament, veus? No cabia ni una espina. No cabia ni una espina. Ben tancada. Fora aplaudiments pels Jesús de Nazaret. Bueno, molt bé, molt bé. Vale, el Jordi de Figueres també ens escriu i ens diu: molt bones, fillets. Deu ser gran. De vegades els meus tiets jugaven a dir embarbussaments. És difícil de dir-ho, eh? Que ens divertíem bastant. Embarbussaments. Sí. Diu, el que no ho podia pronunciar bé tenia que beure un got de vi. Eren alcohòlics. Clar. Els tiets eren alcohòlics. Aquella família com deuria acabar. S'inventaven una cosa tonta, no? Sí, per sí, dir, sí. no, és que estem jugant. Ja. I diu l'embarbussament. Posa una, a veure... Ho diu. Serà un de tants, no? O aquest era... Bueno, posa un. Que el que jugaven ells era una polla, o sigui, perdona, una gallina, posa entre parèntesis una gallina, una polla... No cal que diguis una... No, m'entens? No he dit, no? És de polleria. I com ho diria? Una polla. No, és que fas una polla. No cal que... No remarquis polla. No, és una polla. Digue una polla. Ja, però és que és difícil, eh? Bueno. És difícil. M'ho intentaré. Una polla? No, tampoc així, no? Tampoc és que passis per sobre. És que dic això o dic una polla? No, una polla no. No, és veritat. Hi ha molta diferència, és veritat. Una polla... Ara sí. Diu, una polla xica... Veus com el tamany aquí? Clar, sí. Una polla xica pica, pallerica, camatorta i becarica. Va tenir 6 polles... No, 6 polls, és veritat. Va tenir 6 polls... Polls són piojos, també? També, però suposo que no Va parla tenir d'això. 6 polls xics, pics, pallerics, camacurs i becarics. Si la polla no hagués sigut xica, pica, pallerica, camatorta i becarica. Els 6 polls no haguessin sigut xics, pics, pallerics, camacurs i becaris. Vamos. Becaris no. Becaris no, Vale, becarios no. Becarics. Becaris. Vale. O sigui, només tinc una conclusió, que aquesta gent era alcohòlica forta, eh? Clar. Tu imagina't... Ho van fer aposta. Tu ara això ho has dit sense... Has dit que has begut abans, cervesa sense alcohol, no? Exacte. I més o menys ho has dit bé. Únicament has remarcat polla, perquè, però són coses teves. Però tu t'imagines això... Vinga... Hasta aquí de moscatel, hasta aquí de conyac. Vinga, ho deies a la primera. Segur que els tiets, per com ho han dit, devien dir una polla xica, prica, ai, m'he equivocat. Prica? Segur, deien aposta per equivocar. Tu saps què és el Prica? El Prica va tancar, no? El Prica és el Carrefour. Ah, sí. Vosaltres coneixeu el Prica? Galeries Mercat, no. No, precio y calidad, Prica. Precio y calidad. Vale, sí, Prica. És que al dir Prica, xica, pica. Vale. O sigui, és un embarbussament, és un... Embarbussament. Un embarbussament per als alcohòlics. Bueno, saps qui deia aquest embarbussament? Qui? Salvador Dalí. Salvador Dalí? No el van atropellar? No, és de Gaudí. Vale. Tio, a veure, és de Menorca, però a veure... És que una polla xica petita, jo estic obsessionat amb això. Clar, deia, una polla xica... Pica, pallerica. No sé si és la imitació perfecta. No parlava així Dalí perfecte, no? Tu veus, també? Jo, mira, t'explico. Jo, durant tota la meva joventut, no bevia mai, perquè jo portava el Renault 11, era el que conduïa. Clar, ara, al ser una mica més gran, és quan començo a veure una miqueta de maribó amb pinya, però a l'estómac no el tinc preparat. Em foto un xupito i ja... Doncs mira, el proper dia jugarem al... Ostres, serà perfecte, Serà perfecte. Amb el públic. Perfecte. La Carla, de Sant Feliu de Buixalleu, és el poble on viu la mare de la Georgina Rodríguez, la dona de Cristiano Ronaldo. Ho dic com a dada. Vale, ok. O sigui que ho tenia en compte. O sigui, la mare de la dona de Cristiano Ronaldo és catalana.
Bueno, com a mínim viu a Sant Feliu de Buixalleu. Vale. No sé si és catalana. I no es diu Carla, tampoc. No sé ella, Carla és Vale. pot ser veïna, però no sé ella. I diu, hola Dani Reventós. Aquesta Menys mal, saluda els dos. sí, O sí. sigui, per qüestions de feina, vaig moltes vegades a menjar a bufets lliures. Per qüestions de feina, tio? O sigui, vull dir que quan tens una malaltia... T'imagines quina feina deu tenir? Bueno, millor és supervisora de Ja, qualitat. però, joder, tampoc ha dit per coses del treball vaig a fer menús. No, per qüestions de feina. A bufet lliures. Sí, a A bufet vegades lliure. controladora de qualitat. Clar, això, ja no pot m'escoltes, ser, això és el que ja, t'acabo és que de dir tinc ara. una ment... Clar. Diu, com es comporta, sisplau, com es comporta un bon català a un bufet lliure? Gràcies per ser com sou. Home, doncs jo crec... Gràcies per ser com sou. Diu, acaba dient gràcies com ser com sou. De O res. sigui, com som nosaltres dos, que ens donen les gràcies Que bé. per ser... Mira que per ser, sí, tothom és, no? Sí. Pues simplement per ser ens donen les gràcies. Bueno, sí, digues, tu què vols afegir? Jo crec, Sí. com bon català, a un bufet Sí. s'ha de rebentar, no? A saco, no? A veure, Sí, no? Sí, no? És que així els viu... Sí, no? Crec que s'han de rebentar, mira, la gent diu aquí que t'has de rebentar. jo no estic d'acord en que un català s'hagi de rebentar a un bufet lliure. Primer de tot, el bufet lliure no és tan lliure. Què vols dir? Tu no pots anar a un bufet lliure i fer el que et doni la gana. Tu no pots anar a un bufet lliure, pujar-te sobre la taula allà i començar a pixar-te sobre la gent. Això no pots fer. No, Pues això és que no es digui lliure, que es digui bufet amb normes. Vale? Perquè hi ha unes normes. No, és que la gent, clar, també és cert... Jo no crec tampoc que ningú conti, saps? En què la gent dirà, hòstia, lliure tu, vinga, fora la roba. A veure, és cert. També és cert que la gent que té aquesta confusió de la llibertat de bufet lliure és aquesta gent que acostuma a dir que qui ha fet més per la gent de València de les inundacions és l'Àngel Gaitán, el mecànico de TikTok. Saps Me llamo Ángel Gaitán y soy facha. Però per què és això? Espera. Que després saps què passa? Que jo tinc... Què vols saber? Qui és l'Àngel Gaitán? Anava a dir la meva edat, ara. No, l'edat la tinc jo, que tinc quasi... L'11 de desembre faig 50 anys. Pots posar una música èpica? No, què aplaudiu a la vida? 50 anys. Clar, aplaudim a la vida. Avui, al bufet lliure de la vida, Josep Maria Reventós. Va. Aplaudiu, ara era el moment. No sé. Vale, o sigui, fas 50 anys, quan? L'11 de desembre. El dia 11 és un dia perillós, Per què? Perquè hi ha coses. L'11 de desembre no. L'11 de desembre va néixer també Chus Lampreave, l'actriu Chus Lampreave, que No va la traspassar. No coneixes a l'Àngel Gaitán? No coneixes a Chus Lampreave? Has anat alguna vegada a un bufet lliure? T'agraden Has vist- les pel·lícules de Gladiador? ¿Has estado alguna vez en una prisión turca? Has anat alguna vegada a un bufet lliure? Tu dius que Sí, un bon català s'ha de rebentar? Sí. Jo crec que un bon català, jo crec que el català mig, el que fa quan arriba a un bufet lliure, primer de tot és fer una volta de reconeixement. Mirar tot. Mirar tot, però no per saber què hi ha, sinó una mica per controlar-ho tot, per tenir una mica controlat, perquè el que vol ràpidament és que la gent que hi ha allà es pensi que ell, encara que sigui la primera vegada que va a aquell bufet, que ho té tot controlat. Comença a fer una volta, a veure què hi ha, a veure què deixa d'haver-hi, és a dir, és el que És vol. que quan trigui molt en fer la volta, deixa d'haver-hi Ja coses. s'acaben les coses. Després, una vegada ho té tot controlat, quan el català ja va agafar, ja té al cap què vol, què deixa... O sigui, ja ho té molt clar. Si ha vist alguna cosa, jo que sé, ha vist una màquina de refrescos o la cafetera, O d'allò de fotre fruita davall i una font de xocolata. això que veu que no sap ben bé com va, no s'apropa. Allò no ho toca. Sí? No pregunta. Un català no pregunta, m'entens? No, això no. No. Diu, imagina't que està agafant i veu un plat que li agrada, però no sap què és. No pot preguntar al cambrer, m'entens? No li pot preguntar. Ara, si vol saber què és, el que pot fer és, a la persona que hi ha abans, li pot fer un comentari, diu, aquell plat té molt bona pinta, no? M'ha passat això. I l'altre diu, sí, vostè sap què és? No, li vaig a preguntar. I és l'altra persona que li pregunta al cambrer. Vale? I I aleshores... fa una jugada, ell. Clar, i aleshores se n'assabenta, però ell no pot... O sigui, ell vol ser un expert. Per això el Barça juga al tiki-taka, no? Perquè ja és una cosa en comú entre la gent de toc per tu i tu preguntes i Tu, ho beneficiem a tots. quin any vius, Daniel? O sigui, el Barça... Ja no juga al Barça tiki-taka. Saps qui és Hansi Flick? Un escritor. No, sí, l'entrenador del Barça. Mira, vaig a dir una cosa, i a la gent que ha vingut avui. Jo soc hetero. Què? Soc hetero. Vale. Però jo... De moment, bueno. Jo
cada vegada que veig a Hansi Flick, El culte fa moms. no vull ser tan explícit, però a mi Hansi Flick em diu i ho faig. A tu el Hansi Flick et diu, pregunta-li a aquell cambrer què es menja primer al bufet? Solament ho faria si m'ho preguntés Hansi Flick, perquè sé que és un pla que té ell al cap. Clar, que sortirà bé, no? Que sortirà bé. El resum d'això de tot el bufet lliure és que el català, des del meu punt de vista, vol que la gent es cregui que ell és el que sap més d'aquell bufet lliure. És més, a vegades s'atreveix a donar consells a gent de plats que no ha provat. Diu, mira aquests macarrons. Estan boníssims, i a mi són una puta merda. Però ell, com a expert, diu, prova'ls. Això. O li fan preguntes i a la màquina de cafè com va? I ho explica perfectament, però potser no sap com va. Però no importa, és l'actitud de seguretat el que li fa. Clar, és veritat. O sigui que aquesta senyora que treballa visitant bufets lliures, doncs la meva resposta és que sigui molt segura. Que que vol ser catalana. Que és igual que quan vas a agafar Bon Preu Esclat o al Sorli Discount. Aquí diguem marques, O sigui... I vols agafar un meló o una síndria. No ens enganyem. Ningú sap. Ningú sap fer els toques màgicos. Però jo vaig allà, agafo una síndria i començo a tocar-la però la toco... O sigui, faig com que la sento, m'entens? La toco, sí. Tanco una mica el sud, que hi ha gent que em veu. I més d'una vegada, alguna senyora i algun senyor gran també se m'ha apropat i m'ha dit, em pots agafar una síndria bona? I no tinc ni idea. Algú t'ha dit, em pots tocar la síndria? Sí, i senyors i senyores grans. O sigui, si hi hagués una... Alerta que no només sigui el Hansi Flick, Bueno, clar, a veure, si hi hagués una app que fos com Tinder, però de Tócame la sandia, no? Que seria Sandrier, no? Pues jo t'ho dic perquè... O un meló, també. Escolta, estaria bé. Sí, és una bona tècnica. Tu tal vegada agafes el meló i dius, aquest serà bo, senyora, agafa aquest. No, només vol mig, vull mig. Digue-li que te l'obrin. L'obrin i després el veus tu, no? Clar. I estàs allà, mira, a veure, i mira, tu no tens idea, però dius, mira, aquest, sí, senyora, em portis aquest. Ai, que maco, no sé què. I clar, a partir d'aquí, pues... A menjar-se el món. No sé, Bueno, farà aplaudiment pel reventós. La nit és lliure. Vale. Us demanem, és el vostre torn. Ara nosaltres el que farem és demanar-vos... ¿Qué querías aplaudir o simplemente era...? Vale, ¿qué quieres? No, com està llest. Sí, estic preparat, no? Què hay que hacer? Vale, doncs ara és el vostre moment. Ara us passarem un paper i ens heu de posar expressions de català que coneixeu vosaltres, coses que us semblin catalanes i potser no ho són. Per exemple, el Barça sembla molt català, però qui va crear el Barça? Un suís, no? A Gamper. Coses que vosaltres sabeu, coses de la vostra família, coses de la vostra localitat, dits, refrans, coses que vos deia el pare. No? Sí. La setmana passada em va escriure algú que deia que sempre que sortia amb el pare d'excursió, quan era nen, sempre deia, papa, tinc set, i el papa li deia, pues pixa i beu a calet, que és com, vos ho han dit en això? Pues coses aquestes típiques que tingueu, o coses de les festes del vostre poble, saps? Si agafaven a una senyora gran i la penjaven del campanari, jo què sé. Coses d'aquestes. Coses curioses. No, a Menorca no es fa. Vale, doncs res, anem a repartir els papers. Vinga, pues vinga. I amb aquest aplaudiment. Vamos! 5 minutets i seguim. 5 minutets i seguim. Vinga. Ja està. No, això fora, No, talla, sisplau. Talla, que ens tanquen el... Música. Bueno, està quedant un programa... Està quedant un programa maco avui, a més, molt orgullós perquè hi ha, primer, gent de Nazaret i després... De Sabadell. I un munt de gent que els hi encanta, que tenen aquests aplaudiments per nosaltres. Aquesta música em fa recordar quan encara em podia pentinar. Fixa't com és la cosa. Bueno, però la barba te la pots pentinar. Sí, bueno. Sí, però me'n record. Sí. Jo em fotia molta gomina. Pues per això t'has quedat sense cabell, tio. No és veritat. Georgie, era Georgie? La de Bisbal. Hòstia, Bisbal portava gomina? Feia anuncis de gomina Georgie. ¿En serio? Sí. Ah, no ho sabia, Sí, això. sí. Georgie, con Hydraprotect Complex. Se fijarán en ti. No ho sé si era Georgie o... Era de marca dolenta.
Ja, està clar. Però sí. Bosque Verde. Bosque Verde. Bosque Verde, sí. Bosque Verde. Bueno, Bosque Verde es Hacendado, ¿no? Sí, No eran... sí. Ojalá. Eran otros tiempos. Ojalá, dius. Clar, però si bueno, hagués posat Gomina, Hacendado... Sí. Prica. Exacte, podria ser del Prica. Gomina Prica. Gomina Prica. Gomina Prica. Ja es nota que no. Bueno, hem reagafat els papers de la gent. Sí, ja aquest moment sí m'agrada perquè sembla com si anem a fer un concurs. Anem a treure els primers. Ai, quina emoció, quina emoció. Ostres, però ja... Una dona inocente, aquí no hi ha, man. Sí, la meva. No en queden. Tu tens un fill, no, també? I no sé, poca cosa. Perdó? Que jo tenc? Que si tinc què? Un fill. Sí, es diu Martí. Sí, Per això te dic que manos inocentes... Com ha hagut allà? No, però bueno, això és cosa de la vida. O sigui, clar, ha hagut golosines en aquestes mans. Si no hagués hagut aquí una mica de Cancaneo, cap de nosaltres estaríem aquí, O sigui, sí, també no és veritat. ha sigut l'Esperit I Sant. seria raro si tinguessis un fill i no hi ha hagut Cancaneo. Bueno, mira l'Esperit Mira Sant. l'Anna Obregón, també. Bueno, també, és veritat. No és el mateix. A veure, anem a llegir el primer. Primer paper... A veure, diu, a les festes de Sant Sebastià, de Matadepera, gran poble, Sí? el coneixes? Sí. Jo no. La tradició és baixar un pi de la muntanya entre tots els joves, els jovent, amb tots els joves del poble, els joves, Tan forts, allà. Els joves, sí. Després de beure molt, entre parèntesis, poden com dient. Sí, que si et poden davallar un pi o el cotxe del veí, també, clar, no? En el moment, jo suposo que en el moment deuen beure, com beguin després, imagina't la que es pot liar allà. Depèn de la quantitat del que han begut antes. A vegades és un pi, a vegades canvien el poble de puesto. Van de Sant Sebastià a El Google Matadepera. Maps, el Google Maps està està canvia de lloc. acollonit, sí. Mira, aquesta sí que la coneixem. Bufar i fer ampolles. Sí, tu has bufat i has fet ampolles alguna vegada? Sí. La gent que fa He ampolles... bufat i he fet ampolles, i he bufat i he donat positiu, també. Han passat les dues coses. I quan has donat positiu, has fet ampolles? A la meva imaginació, sí. Deu ser. A la cara del Guàrdia Civil no hi havia... No hi havia... No hi havia joc. Sople, no? Sople aquí. Sople seguido. Sople seguido. A Matadepera... Potser algú del públic és de Matadepera? Pot ser. Hi ha algú de Matadepera que Digue'm intuïtiu, Digue'm intuïtiu. No? No hi ha gent de Matadepera? No. Diu, a Matadepera hi ha una cova que es diu Cova Simanya. Sí. Ara la coneixes? No. Ara ja sí. Perquè... Ara sí. Sembla un puesto per anar a comprar droga, també t'ho dic, Bueno, Sembla, podria ser. Espera. Diu, on deien que havia viscut o nascut? Viscut un drac durant molts anys. Venen droga. Està clar. Venen droga. Està clar. Venen droga. Està clar, perquè està claríssim que... Està claríssim. Està claríssim. Vale. Bufar i ben polles Bufar i i saber que hi ha un drac... Vale. Que ven droga. Vale, jo tinc aquí sortir a fora de vacances, demanar Coca-Cola... Ai, perdona, sí. Sortir a fora de vacances és molt català. Demanar cacaolat que no tinguin i et donin una alternativa i no voler-la. Clar, no? quina alternativa? Xolec. Xolec no és mallorquí? És de València, però xòlec és aigua amb una mica de xocolata, Aigua? Quin asco, no? Bueno, si ho compares amb el cacaolat, sí. Que cacaolat. Avui, és que justament avui m'he comprat una ampolla de cacaolat, de 2 litros. De 2 litros? Sí, de 2 litres. I he dit, no te l'acabis. I què has fet amb el que t'ha sobrat? És que ha quedat poc. 2 litros? Clar, perquè és que entra com l'aigua, però no és aigua. No és aigua. No. Encara que feia temps que no provava cacaolat i... Què, ha canviat? He de dir que... Què és, el nou Petaceta? No. He de dir que massa Posa música de drama. Sí, espera, sí, això s'ha de dir així. Què vols perquè... dir? Això és misteri, no? Bueno, misteri i drama és el mateix. Misteri, Vale, drama. ok. Avui he comprat una ampolla de... Avui he comprat una ampolla de cacaolat i al veure un got me n'he adonat de que sabia acholekitzat. S'entén el verb acholekitzar? Que estava igual, abuelit. No és el cacaolat que jo vaig conèixer quan era petit, que te'l podies menjar amb forquilles
de lo intens que era. L'has remenat? Sí, home, sempre. El primer que faig quan em ve un cacau és remenar-lo. Pues he de dir, ha passat això. Hòstia. És una llàstima, però és la realitat. Quina putada. És la realitat. Jo sempre havia pensat que l'etiqueta del cacaolat surt un nen amb un gorro, i no és un gorro, és que porta una ampolla. És una ampolla, sí. Una ampolla de 2 litres, també. Clar, perquè no t'havies adonat que aquell gorro potser era massa gran? Bueno, potser l'ampolla també era massa gran, perquè era una mica com treball infantil, no? Clar. Amancio Ortega a prova. Amancio Entregues. Amancio Entregues, per això el nen... La samarreta de... Un senyor de Terrassa i un home de Sabadell. Això què és? Un programa de ràdio? No, moment, aquí hi ha un home de Terrassa i un senyor de Sabadell a Cadena Ser. A Cadena Ser. També hi ha una cosa tatxada, però posa Sabadell. Un senyor de Terrassa... Clar, Terrassa i Sabadell pues, tenen una mica de fricció. Potser ve per aquí el tema, no? De canya com a parar. Però... m'acabo de donar compte ara del que significa això. O sigui, clar, un senyor de Terrassa i un home de Sabadell. Vale, aquí hi ha algo despectiu. Clar, podia haver posat i un senyor de Terrassa i un homenot ara. Hi ha despreci aquí, no? Clar, home, i tant. Encara que li han dit home. Encara que... Podien haver dit homo australopithecus, podia haver posat. Podria haver dit moltes coses. Saps com m'he aguantat. Vale, avi andalús que no sap parlar català, Sí. però pronuncia molt bé pobles de Catalunya. Ah, sí? És molt català, això, Però, em diuen. per la lletra, deixa'm veure la lletra, i m'atreveixo a dir què és aquest senyor d'aquí? Has vist? És un amic, Pablo, que està amb nosaltres. Vale, ok. Què diu el teu avi? Diu, per exemple, hoy he ido a almorzar a Sabadell. Però molt marcat, molt ben no? dit. Sí, así. Niño, que tenemos que ir, que llegamos tarde a Viladecans. No? Sí. Hòstia, mala això, Mola. Però saps per què? O sempre ho ha fet? No, o sigui, ell va venir de jove a Catalunya Sí. i no ha après a parlar català bé, a la castellà, però els noms de pobles ho clava. O sigui, que és com... Pompeu Fabra flipa. Jo crec que podria tenir un síndrome tipus el tontom del cotxe, ¿no? En la siguiente avenida gira a la derecha y habrá llegado a Palafrugell. Ah, ¿no? ara, sí, ara. Entens? Que és com... Però tu li has preguntat perquè... I tu creus viu? que li podies preguntar? És viu. Vale. I tu creus que podia... En la Ouija, saps? Preguntant-li, vam. Paraules que m'agraden, posa. A veure. Posa una música animada. Pum, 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 pum. Palabres que m'agraden. Paraules que m'agraden. Clar. Perdó. Aquesta, sí. Avui, a paraules que m'agraden, chichivieja, no? No! Para. Què diu? Chichivieja, tio? Això ho diu a Menorca? Potser chichivieja? Donen una chichivieja i et donen un tomàquet, tio? Mare de Déu, chichivieja. Mira-ho bé, sisplau. Mira-ho bé. Hòstia, és complicat. Hòstia, chichivieja, tio. Ja. És que no ho sé dir ni jo bé, tio. Hòstia, chichivieja, tio. Però és que ho he dit en sèrio, No hi havia comèdia aquí, Vale. Hòstia. Vale, ok. Saps què és? Ja. No, això és xiular. No ho sé. És parlar fluixet. Parla fluixet. Vale. Chichivieja. Cuidado que viene la chichivieja. Pues això seria ja. És complicat de dir. Vale, A veure, jo poso chichivieja. Espera, que falta la Vale, resta. posa xerinoia. Vale, venga, bueno. ¿Cómo? Cherimoya. No, cherimoya no. Cherinoia. Xerinola. Aquí has posat xerinoia. Aquí posa... Vale, gràcies. Clar, home, a veure. Aquí després la gent fot uns comentaris. Clar. Ets un analfabet. Sí, després, tio. Vale, i després farigola. Què és tomillo, no? No. Tomillo? Sí? O tomillo, l'altre dia. Sí. Nosaltres, a Menorca... Vaja, a veure. No, som menys especials. Li diem tem. Tem. Perdó, Tomillo tem.
Són especials. Bueno, Tomillo sembla més que Farigola, collons. Tem, sembla el tio Tem. Sí, clar, sembla el tio Tem de Texas que va perdre les cames a la guerra, no? Clar, Oh, Dios mío, Jimmy, Clar, per com això. és que vas venir l'altre dia a casa meva? Me comí una tarta de sartaparrilla. Vale, sí. Vinga. A veure. Chichi vieja. Chichi vieja. Ah, no, espera, que aquí he agafat una altra. Espera. Gràcia m'ha fet. Chichi vieja, Aquest, espera. Potser és una paraula en clau que nosaltres desconeixem. Vinga. És cavall bernat. Cavall Bernat. I tant. Jo ho conec, en això. Què és el cavall bernat? Això és un grup que canta vaneres, Ah, sí? no? No ho és això, no? Ja l'estic Ens podeu donar alguna pista de qui és cavall bernat? Ah, atenció. Cavall Bernat. Qui és cavall bernat? A mi em sona cavall fort a la revista, però... Perdó? És que així no es pot, eh? Clar, un moment, O sigui, un jo moment, estic un moment, pensant què és en la això? pàtria de les havaneres, del meu avi Clar. Manacuba, el Paló... Hosti, estic enganat tota la vida. Jo- O sigui, jo escoltava això amb el meu pare. O sigui, jo escoltava Cavall Bernat, No que sabia- canta, no el sabia- canó de Palamós, ben mirat que n'és d'Hermós. Cavall Bernat, i eren penis. Clar. O sigui, el meu pare què em volia dir? Pues, No, fotis, tu. bueno, a mi parlava d'anatomia, perquè... Sí, de Grey. O sigui, però no, em deixes flipant amb això, Jo també. Jo, quan t'ho he vist, m'ha donat alegria, com de, hòstia, les havaneres. Ah, sí? O sigui, que el Cavall Bernat és Flipo. com... És que a mi em sonava Cavall Fort, la Bueno, revista de... No, Cavall que Fort i Cavall Bernat. És una revista per nens, Cavall Fort, tio. No? Home, igual no és tan per res. Que sí que... Mare de Déu, Cavall Bernat. Hòstia, ja, clar, Hòstia, ara no apunta. podré... Ara cada vegada que vegi un penya-segat... Clar, a Montserrat, no! Per favor! Hi ha penis a Montserrat, I en tio! penis a Montserrat. Per favor, Sí. mare de Déu. Això el que farem és, quan estiguem editant el vídeo d'aquest programa, Tallem. posarem una mica de... No, el tallem. Pip, no? El Cavall Bernat no el tallis, que si no és Lorena Bòbic. Ah, saps? clar. O sigui, Ostres, Lorena hòstia, Bòbic. És una referència Mare de antiga, Déu. també. Lorena Bòbic. Sabeu qui era Lorena Bòbic? És igual. Clar. Ja. Busca en Google. Vale, algú posa en cap, que Déu. A veure, en cap, vale? Clar, en fins- cap, Fins aquí ho tenim clar? que Déu. Ah, ja. Que Dios debe 10. Molt bé. Bravo. Clar. Ara no, Chibi vieja, ara sí que ho has enganxat ràpid, Chibi vieja, tio. Hòstia, Chibi vieja, tio. Vale, chichi vieja. Molt bé, però això és un embarbussament? És un embarbussament. Ja toca a l'últim de la nit. A l'últim de la A nit. l'últim de la nit. Oh. Vale, aquest, a veure, està peix. A veure, per mi... Jo és que ja no sé què pensar. Clar. O sigui, estic molt desubicat avui. Però sembla una altra cosa, també. No, Avui peix. avui espina. toca peix. Avui no em cap ni l'espina, per exemple. No. No, Està jo ho peix... deia perquè, toca peix avui. És igual. És igual, perquè pot ser... No, és igual. Avui anem al cavall bernat amb allà la sardinada, no? Fa olor a peix. Sí. Està peix potser vol dir... Està tonto. Jo diria... Bueno, en castellà no està pescado, no se dice en castellà. Bueno, sí, es Està diu. peix és que... Has estudiat? No, estic peix. És així? És això. I què és això? Que estic peix d'alguna cosa que no he estudiat. que no estigui... Vale. No sé alguna cosa. Okay. M'entens que... Sí, Va. més o menys. I Sabadell... Ah, clar, aquest sí que per acabar... Aquest és un clàssic de Sabadell. Sabadell, mala pell, Terrassa, mala raça. Aquí surt la persona... Sí, no, però fixa't una cosa, que qui ho anuncia realment parla malament de Sabadell i de Terrassa. Pensava que anaves a dir un altre, com qui ho anuncia, Qui anuncia estima la seva tia. La tia. No, és Sabadell, mala pell, que diu Sabadell, mala pell, però a Terrassa, mala raça. Què és pitjor? Què és millor? Des del meu. No. No sabem això. Sí, és com a molt de guerrilles, no? Com? Que hi ha mal rotllo, vull dir... Que tal vegada no hi ha mal rotllo de matar gent. Bueno, No. és igual. Però realment hi Jo vull ha no- rivalitat, no, és una rivalitat. Ah, i sou vosaltres dos? Sou parella? Ho teniu que gravar, això, vos forrareu, O sigui, vull dir que... O sigui, avui els coneixem i al final d'aquesta relació ja la veurem a Netflix, no? A un documental Bueno, sí, de bueno. tipus Thor. Heu vist, no, de Thor? Un dia passarà això. Bueno,
A saber, no sé, a Tor ara ja no passarà. A Tor ara el més preocupant és que la gent vagi a menjar allà a casa de la Conxita o la... No, o sigui, no... Tenim que anar. No m'agrada. Vale, doncs tenim que fer qui és el guanyador del refrany. El refrany. Perquè si sabeu el que significa, el refrany era qui no sap què fer amb el cul casa mosques. La pregunta és, algú sap la resposta de què significa aquest refrany? El públic? No? No? Vosaltres tampoc? No? Teniu a la part creativa, també, podem... Al·ludim a la part creativa. Què podria ser? Vull dir, això és com... Sí, qui no sap fer amb el cul caça mosques, o sigui... Sabeu alguna cosa? No? Li voleu fotre a matar? Quan està avorrits, què? Vale, podria ser, podria ser. Quan estàs avorrit, vols jugar? Vols jugar? Sí. A veure... Que potser quan et busques la vida fas el que sigui. Rebote? Vale. Algú? Estàs avorrit i qualsevol cosa t'entretén. Vale, algú més? Rebote? No? Aquí? Cavall Bernat? No? Tens cara de dubte? Cacaulat? No? Cavall Bernat? Vale, significa el que no té res a fer, buscar problemes. Però no és... Això és el que diu... O sigui, és un refrany clarament capitalista, no? Totalment. O sigui, que has de treballar per no tenir problemes, és al contrari. Bueno, no entrarem amb això ara perquè ja és tard, però ho podrem analitzar. Però diuen això. Per mi, que hi ha dues persones que han dit això em sona, però la primera persona ha estat l'original a dir... I a més, la primera persona quasi ha sigut la que s'ha aproximat més, perquè quan s'avorreix és semblant a que... Com et dius? Tamara. Hòstia, mamà. Vale, doncs la Tamara és guanyadora d'un 2x1 per venir al proper Vull ser millor català. El que has de fer és ens escrius un missatge privat per redes socials, que no sé si ho trobaràs, és Vull ser millor català, a Instagram, parlem i ja arranjarem aquesta cosa. I ja està, bàsicament això. Volíem tancar el programa d'avui fent una mica de història amb les coses que ens han escrit. Jo no sé si podrem, però anem a intentar-ho. Així que anem a intentar-ho. Vinga. Me'n vaig a les festes de Matadepera a moure troncs. Abans veuré. I també fumarem farigola. No, fumarem. La farigola era tem. Tem, sí. Li posarem farigola. Ara sí. Li posarem farigola, però abans bufarem i farem polles. Hòstia. T'he fotut ara, I que el meu avi digui bé Niño, vámonos para Figueres. Molt bé. El teu avi ha anat alguna vegada a comprar droga a Coves i Manya? Què dius? Chichi vieja? Chichi vieja li dius a un senyor de Terrassa i a un home de Sabadell? A un home de Sabadell i un senyor de Terrassa li dic en cap, que Déu, Déu. Aquest senyor té pinta d'estar sempre pujat a cavalls bernats. Això és perquè a cavall bernat fa olor a peix. Doncs és que et dic? Sabadell, Mararrassa, Terrassa... No, perdó. Sabadell, Marapell, Terrassa... Gràcies a tots i a totes per venir a Vull ser millor català. Us esperem al proper programa. Bravo! Música! I és que et miro davant de la platja i em dius que no, no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho, t'arriba tard. Contides al zero que pots treure del cap. Si vols aquest secret, per 3 l'hauràs de canviar.